Pels Estats Units podem viatjar en diferents vehicles o mitjans de transport, alguns d'ells molt típics i característics com els famosos taxis de color groc de la ciutat de Nova York o també els grans camions, alguns d'ells pintats, que travessen el país carregats amb mercaderies. Un altre mitjà de transport molt característic dels Estats Units va ser el vaixell de vapor, que viatjava pels grans rius, sobretot pel Mississippi. Aquests vaixells van ser molt coneguts i utilitzats al segle passat, però actualment encara en queden alguns. També en el passat es podia viatjar amb els trens de vapor que travessaven tot el país i que molts cops eren protagonistes de pel·lícules de cinema del Far West. Per finalitzar aquest viatge pels Estats Units, observarem i dibuixarem un d'aquests vehicles tan característics del país. Els materials que necessitarem són un bàsic A4, llapis i goma. Primer triarem el mitjà de transport que volem dibuixar i l'observarem atentament. Nosaltres hem escollit fer un tren de vapor. Primer fem un esbós general simplificant les formes. Així sabrem on va cada cosa i quina mida aproximada té. Després comencem a definir les parts principals del tren. Un cop dibuixat, podem esborrar l'esbós inicial per deixar-lo més net. I a continuació li anem dibuixant a poc tots els detalls. Amb aquest treball acabem el nostre viatge pels Estats Units.